Aquesta setmana a l'Esbarzo ens ofereix el llargmetratge Parlez-moi de la pluie, de la directora Agnès Jaoui. Una pel·lícula en francès. Els passis seran, com sempre, dijous i divendres a les 9 del vespre i diumenge a les 7 de la tarda. Aquest divendres la parròquia de Santa Maria organitza el Via Crucis pels carrers de Cardedeu. Serà a les 9 del vespre i sortirà de davant de l'església. Podeu aprofitar aquests dies de vacances per visitar les dues exposicions del Museu Arxiu Tomàs Balvei. A la planta baixa trobareu la mostra El món de les papallones, fins al 31 de maig. I a la segona planta trobareu l'exposició Farmàcia de Guerra, fins al 19 de juliol. Divendres passat es va tancar el període de preinscripció escolar, educació infantil, primària i secundària. El dia 21 d'aquest mes es publicaran les primeres llistes i el dia 22 es farà el sorteig. Del 22 al 24 s'obrirà el període de reclamacions i el dia 29 es publicarà la resolució. El 25 de maig es penjaran els llistats definitius i la matriculació serà del 8 al 12 de juny. I pel que fa a la resta d'etapes educatives, les prescripcions a les escoles bressol es faran del 4 al 15 de maig, les dels cicles formatius de grau mig de l'11 al 22 de maig. I finalment, les prescripcions dels cicles formatius de grau superior seran del 25 de maig al 5 de juny.